El TLN Mobilicat és un programa de pràctiques que t'ofereix d'una banda un curs d'idiomes i d'altra banda t'ofereix unes pràctiques vinculades amb allò que hagis estudiat a la Unió Europea. Avui, l'Helena i en Carlos Enrique us explicaran la seva experiència en el TLN Mobilicat. Hola, em dic Carlos, tinc 22 anys i he estudiat un cicle superior de Laboratori d'Anàlisi i Control de Qualitat. Jo volia marxar a l'estranger i gràcies a TLN vaig poder fer-ho amb unes pràctiques adients a les que jo volia, a les quals van ser a Eslovènia, en una empresa molt important, a la qual vaig aprendre molt. Soc Helena Tenedor, tinc 24 anys, vaig estudiar patronatge i moda i vaig anar a fer les pràctiques del TLN a Malta. I allà vaig estar en una empresa superimportant de Malta tèxtil i era la mà dreta del jefe i estava l'encarregada del departament de tall i confecció. Els aprenentatges que he tingut, bàsicament ha sigut una millora increïble de l'idioma, vull dir, s'aprèn molt, sigui l'idioma que sigui, tant els professors d'aquí com el que vas aprenent en el lloc on vas. Els aprenentatges que m'ha significat són professionalment i personalment. En quant a lo personal, puc destacar que he fet un autoconeixement molt profund i he descobert que tinc més paciència de la que em pensava, que n'estic molt orgullosa, i també que he sabut valorar els meus límits i com a professional he après com funciona una empresa tèxtil. Moltíssim. Puc dir que amb 24 anys no sabia ni dir hello en anglès i ara puc tenir una conversa fluida sense cap mena de problema. El vincle que tinc amb l'estació va ser fa ja un parell d'anys que va venir un orientador d'aquí, de l'estació jove, al meu institut i vam tenir una xerrada i a partir d'aquí vaig començar a conèixer una mica més l'estació jove i els seus serveis. El TLN el vaig conèixer a partir d'un correu que vaig rebre, també del mateix orientador, i vaig mirar el programa i vaig venir i em vaig informar. Valoro l'experiència de participar al TLN com la millor decisió que he pres a la meva vida. Ha sigut una experiència inolvidable i que repetiria sense pensar-m'ho dues vegades. Jo crec que l'experiència de participar al TLN, jo crec que per valorar-la hauries de viure-la i, sincerament, en el meu cas va ser impressionant, m'ho vaig passar molt bé i únicament. I no sé, vaig aprendre moltes coses i realment jo crec que és una experiència que tothom hauria de fer. Jo no sé amb el TLN, però si tens l'oportunitat del TLN, que t'ho facilita molt, jo ho faria, sincerament. Ho recomanaria al 300% perquè és una experiència única que t'ajuda a créixer, surts de la teva zona de confort i això reconforta com a persona i com a humà. Si vols més informació o tens qualsevol tipus de dubte, vine a l'estació i t'assessorarem.